Bueno, jo soc la Nerea Marí. I soc el Sergi Escarrer. I el primer cop que vam venir aquí al Trapat, jo almenys no tenia molta idea del que anava al museu, però quan vam arribar vam fer primer una dinàmica que es deia Deriva, que era fer com una visita a tot el museu en silenci, cadascú pel seu compte, i mirar quines coses ens agradaven més o ens captaven més l'atenció i tot, per després ficar-ho en comú, cadascú havia d'escollir una obra o alguna part del museu que li semblava més interessant i compartir-ho. I sí que és veritat que ens va servir bastant per deixar que les obres per si soles parlessin, diguem, sense cap guia o cap persona que ens ho expliquessin i nosaltres ja prendre conclusions a partir de les obres sense tenir cap explicació d'abans. Jo, per exemple, vaig escollir un llibre que estava en una zona del passadís, em sembla que era, amb uns dibuixos com molt raros. I jo sí que me'n recordo que el primer cop que vaig passar estava ficada una pàgina que no em va semblar... no em va captar l'atenció, però em vaig fixar. Després vaig tornar a passar i algú havia passat la pàgina i vaig entendre l'obra perquè era com una crítica feminista al tema de Trapat i tot la història, que ara no me'n recordo, però vaig escollir això, que sí que estava una mica relacionada amb el feminisme. Jo vaig escollir la zona de fusteria del taller, bàsicament perquè em recordava la feina que havia fet amb el meu avi, que treballa d'això, i experiències que he tingut també, això. I el que he dit, vam fer una exploració que no era una experiència en un museu tradicional i cadascú va poder escollir la part que més li interessava del museu, que era la zona de fusteria. Llavors, passant una mica més de l'obra, vam començar la recerca amb temes que ens interessaven comunament, com eren la cultura de l'odi i les condicions dels treballadors, però fent recerca i tal vam acabar interessant-nos per la senyora de la netesa que en entrevistes i tal patia agressions pel carrer. I aquest va ser com a punt de partida, vam començar a investigar i vam arribar a la temàtica que en molts casos d'agressions masclistes a la dona sempre se la victimitza més se la culpabilitza més que els culpables en si. I aquesta és la temàtica de l'obra, que planteja amb aquests tres carrers titulars d'agressions sexuals i et fan la pregunta de quin creus que és el problema. Has de girar la ruleta i la ruleta està sempre trucada perquè la resposta sigui que la víctima anava vestida de manera provocativa. Res, només explicar que nosaltres volíem fer una obra crítica que tingués una interacció on canvia una mica el punt d'inflexió. O sigui, aquesta obra tu si la veus només passes i llegeixes ja entens una mica pel disseny que veus els titulars i totes les causes que són reals i aquesta que està destacada entens que dius, és la crítica de que és el que les dones sempre acaben tenint la culpa. Però la gràcia és que a l'interactuar i veure que sempre la ruleta acaba la mateixa t'acabes adonant de, sempre, no hi ha cap mena d'opció que caigui a cap ni altra. I aquest era el nostre objectiu.